tristesa, fam, genocidi, jueus, Hitler, camps de concentració, nazisme. Tots aquests termes ens porten a la que segurament va ser l'època més fosca de tota la humanitat. Però aquests fets no van arribar sols. En els següents 10 minuts, jo, el Josep, la Marina, la Judit i la Natàlia intentarem explicar-vos com es va arribar a aquesta situació. Tot això a través de parlar sobre el documental El triomf de la voluntat i sobre la seva directora, Leni Riefenstahl. Gaudiu del vídeo. Ens trobem a l'any 1918. Alemanya ha perdut la Primera Guerra Mundial. Sumits en unes condicions que trobaven injustes després del Tractat de Versalles de 1919, la població alemanya refusava la seva derrota. Enmig d'aquella etapa de reconstrucció del país, un nou partit polític es venia com a salvador de la pàtria, el Partit Nacional Socialista dels Treballadors Alemanys, altrament anomenat com Partit Nazi. El partit feixista d'extrema dreta liderat per Adolf Hitler guanya cada cop més pes, fins que finalment, l'any 1933, guanya les eleccions i Hitler passa a establir un règim autoritari conegut com el Tercer Reich. La pregunta que us deveu fer és com pot ser que aquests alemanys no tinguessin cap mena de mirament en escollir a Adolf Hitler com el seu nou president. Doncs bé, per tal d'entendre-ho, primer hauríem de parlar de Leni Riefenstahl. Leni Riefenstahl, nascuda a Berlín el 22 d'agost de 1902, va ser ballarina i actriu i directora de cinema alemany, més ben coneguda per les seves importants pel·lícules de propaganda, a favor del Partit Nacional Socialista. La seva carrera artística va començar en el món de la dansa, específicament en la dansa moderna, però una lesió va provocar que deixés temporalment la seva vocació. És en aquest moment on es fixa en el món cinematogràfic, especialment en les pel·lícules sobre la naturalesa. Va ser l'estrella d'un nombre de pel·lícules mudes del director alemany Arnold Fanck. Aquestes pel·lícules estaven ambientades en els Alps. Figurava com la principal i atlètica figura femenina. Les pel·lícules mudes on va actuar com a protagonista són Presoners de la muntanya l'any 1929, Tempestat en el Mont Blanc l'any 1930, Borratxera de neu l'any 1931 i Sos Iseberg l'any 1933. Gràcies a la seva popularitat per al públic alemany en l'època del cinema mut, va dirigir la seva primera pel·lícula rellevant, anomenada La llum blava, l'any 1932. Una història inspirada en el conte de l'escriptor Gustav Renker. Tot i que comparteixen el títol, són dues històries diferents. La seva versió tracta sobre una italiana considerada com un mag, la qual viu fora de la ciutat amb un pastor i un pintor. En aquest escenari rural descobreix la seva existència i passió pels vidres blaus. Aquesta obra cinematogràfica va atreure l'atenció d'Adolf Hitler, el qual pensava que la jove productora representava perfectament l'ideari femení alemany. Aquell mateix any, després d'haver escoltat les paraules de Hitler en una reunió pública, va quedar fascinada per la seva oratòria i la seva capacitat d'hipnotitzar el públic. La seva relació es va desenvolupar afegint-la com a membre del cercle més selecte de l'Alemanya nazi. La jove era un rostre visible del règim nacionalsocialista, la qual apareixia en actes acompanyada de Hitler i Goebbels. Segons Goebbels, argumenta en un dels seus discursos, fa referència a Leni Riefenstahl com l'única de les estrelles que entén el règim. Hitler va veure en ella una directora que podia utilitzar l'estètica per a produir una imatge d'una Alemanya forta en temes de poder i bellesa. L'any 1933, Hitler va demanar-li dirigir una pel·lícula curta, anomenada La victòria de la fe, filmada aquest any en la reunió del partit nazi a Nuremberg. La pel·lícula va ser un model pel seu treball més famós, El triomf de la voluntat, filmat en la reunió de Nuremberg l'any següent, en 1934. Inicialment, Leni va rebutjar la comanda de Hitler per fer la pel·lícula,
però va cedir quan va rebre recursos limitats, il·limitats i llibertat artística total. El triomf de la llibertat, amb les seves imatges evocatives i la seva innovadora tècnica cinematogràfica, figura com una pel·lícula èpica del cinema documental i és generalment considerada una de les pel·lícules de propaganda més hàbils mai produïda. Molt bé, ara ja sabem més sobre Leni Riefenstahl. Podem començar a parlar sobre el triomf de la voluntat. Pel que fa a l'estètica del film, aquest comença amb una música solemne in crescendo i unes lletres de crèdit que presenten el títol de la pel·lícula Triumph des Wilnes, amb una tipografia gòtica, especialment escollida per la directora, ja que aquesta era utilitzada des del segle XVI i tenia un significat històric pel poble alemà. Com a curiositat, Hitler va acabar prohibint aquesta font a partir de 1941 i la va substituir per la lletra antiqua, després de descobrir que la gòtica tenia orígens hebreus. Leni fa ús de plans descriptius on mostra grans escenaris i multituds, on no es poden apreciar petits detalls sinó la situació en què succeeix l'escena. En moltes d'aquestes seqüències apareix la població alemana de l'època assistint a desfilades militars i donant la benvinguda a Hitler de manera estrictament ordenada i amb una estètica molt simètrica per tal de transmetre a l'espectador una sensació d'ordre i seguretat envers el caos de la República de Weimar, règim polític després de la derrota de la Primera Guerra Mundial, la caiguda del mariscal Hindenburg i la humiliació per part de les potències aliades al Tractat de Versalles. Es reprodueix la imatge d'un món organitzat entorn al líder i la seva doctrina, sense tensions ni conflictes. Tot és harmonia sota la tutela del diví cabdill. Tanmateix, també apareixen enregistracions de discursos de personatges reconeguts, com ara Rudolf Hess, un dels principals membres del partit nazi, o per excel·lència, Adolf Hitler, els quals estan filmats amb un pla contrapicat, que es produeix quan la càmera està situada per sota del personatge i mira cap al cel, de manera que el lloc representat s'allarga i s'engrandeix, donant la sensació de seguretat, superioritat i poder a l'espectador. El recurs sonor és evident en aquestes tomes. L'ús de música triomfal i marcial busca l'emotivitat èpica de la trobada entre la població amb qui seria, pels alemans, el seu salvador. Aquesta emotivitat és constantment manipulada per la directora, que eleva de manera intensificada la figura del Führer. Juntament amb Speer i Goebbels, Leni va ser un dels pilars fonamentals de la propaganda del partit, que crearien la marca nazi. Pel que fa a Albert Speer, va ser ministre d'Armament i Producció de Guerra, arquitecte a qui Hitler va encomanar el disseny i la construcció d'edificis neoclàssics que apareixen en la pel·lícula. Per una altra banda, Joseph Goebbels va ser un periodista que afirmava que el cinema podia modelar la consciència de l'espectador, tal i com va fer Leni en aquesta pel·lícula. Després de la producció del film del Triomf de la Voluntat, Hitler, que va quedar bastant satisfet i content amb els resultats tant estètics com tècnics de la pel·lícula, va decidir encarregar-ne una de nova a la mateixa autora. Aquesta vegada seria una pel·lícula dedicada als Jocs Olímpics. La pel·lícula s'anomenaria Olímpia i tot seguit veurem algunes diferències i semblances que comparteixen aquestes dues pel·lícules. La primera pel·lícula ja mostrava moltes innovacions i molts avenços tècnics, com per exemple la filmació de càmeres en moviment,
i això també es troba tant en la primera com en la segona pel·lícula, però sí que és veritat que en aquesta segona pel·lícula, també per petició de l'autora, Hitler li va oferir tots els poders necessaris per poder crear un film encara més innovador i amb més recursos. De fet, el segon film disposava de 40 càmeres, que en el seu temps eren molts i era un gran avenç. I una de les tècniques que va destacar en el film i que la caracteritza molt és l'ús del travelling, que es va fer servir al llarg de les pistes d'atletisme del camp. En qüestions tècniques tenen moltes semblances tant la primera com la segona pel·lícula, però trobem més avenços en la segona, però el que està clar és que el que compartien és la finalitat tant de l'una com de l'altra, ja que tot i que la segona està dedicada als Jocs Olímpics, Hitler la va encarregar també per donar una bona imatge i enfortir la imatge d'ell, del dictador i del seu règim, tal com demostra, per exemple, la data de l'estrena, ja que es va estrenar el dia de l'aniversari d'Adolf Hitler. Un altre punt en comú que comparteixen les dues pel·lícules és que tant el Triomf de la Voluntat com Olímpia van rebre diversos premis entre el 37 i el 38. Tot i així, Hollywood va començar un boicot contra les dues pel·lícules, ja que tenien un caràcter clarament nazi. I, de fet, quan es va acabar la Segona Guerra Mundial, tant una pel·lícula com l'altra es van determinar com a obres de propaganda del Tercer Reich, ja que la seva finalitat i el seu objectiu era clarament exaltar el nazisme. Tot i així, Leni, l'autora dels dos films, va aconseguir que tant una pel·lícula com l'altra fossin reconegudes per la seva bona tècnica i la seva bellesa i no per la seva finalitat de ressaltar el nazisme. Després de comparar un film amb l'altre, arribem a la conclusió que tant una com l'altra pel·lícula tenen tècniques molt elaborades per en aquells temps i són les que els van dur a l'èxit gràcies a l'autora, que s'hi va dedicar molt i sobretot buscava això, aquesta estètica, i que el seu punt en comú més gran era la seva finalitat d'ambdues, que la seva finalitat era exaltar el nazisme i Adolf Hitler.